És un dels més de 70.000 assistents que es preveuen al Circuit Festival, una de les cites més importants a nivell internacional per al públic gai. Durant 11 dies, Barcelona es converteix en l'epicentre d'aquest col·lectiu i hi ha programades 23 festes, més de 15 activitats lúdiques amb l'actuació de 60 artistes, un programa que fa que la meitat dels assistents repeteixin. Nos gusta mucho el festival para los hombres, para la música, los DJs, y para la ciudad de Barcelona. L'any passat va ser molt divertit. Va ser la primera vegada i va ser la millor festa de la meva vida. Llavors vaig pensar que hauria de tornar-hi. El circuit es consolida i arriba a la 7a edició a Barcelona, una ciutat que atrau, sobretot, per la tolerància. Barcelona té gastronomia, té la cultura, té el shopping, i a part el més important té la llibertat i la tolerància. No hem d'oblidar que el 80% del nostre públic és públic estranger i més de 80 països arreu del món tenen la mala sort que l'homosexualitat encara està perseguida. Per tant, per molta gent és l'única oportunitat de ser ells mateixos lliurement. La majoria són homes de 20 a 40 anys amb un nivell adquisitiu considerable, gasten uns 250 euros de mitjana al dia, cosa que suposa un volum de negoci de 100 milions d'euros. Els comerços admeten que fan l'agost. Per nosaltres és la setmana daurada, no només per al públic de Barcelona, sinó també, sobretot, al públic internacional que arriba. Estem parlant d'unes 50 nacionalitats diferents de tot el món que venen realment aquí a consumir, a gastar, a disfrutar i passar-s'ho bé. Barcelona és una ciutat que mueve mucha moda, que mueve mucha tendència i els turistes vienen buscando también todo eso. Y compensamos todo este mes de agosto gracias al Circuit Festival. El festival per homes acabarà el 17 d'agost i el de les dones es celebrarà del 12 al 17 d'agost. El punt àlgid serà la festa Water Park del proper dimarts, que coincideix amb l'arribada de prop de 3.000 persones a Barcelona amb un creuer exclusiu gai. We'll be right back.